Ens hem colat al CQK i hem enganxat el grup Si fa no fa teatre en plena sessió fotogràfica promocional. Després de l'èxit de Superstar, que vam veure més de 1.800 espectadors, la companyia prepara un nou musical, recuperant un clàssic de Degó i Degom. Aquesta vegada presentem Glups de Degó i Degom, que es va estrenar el 1983. I ara la repesquem. Avui estem fent un assaig d'una coreografia i a més estem fent una sessió de fotografies perquè estem fent un petit dossier de presentació i poder-la rodar una mica més. Glups torna a apostar per veus en directe i grans coreografies, amb un repartiment de 10 actors i actrius de la zona. Tot i ser una adaptació, molts espectadors podran reviure la versió dels 80. Sí, diferències n'hi haurà, però alhora jo crec que també els farà recordar una gran obra com va ser Glups, que tota la gent d'aquella època que vam veure Glups la tenim, jo crec, molt, molt, no només al cap, sinó al cor. Picardia, barrets i una provocació al més pur estil dels cabarets berlinesos. En conjunt, un espectacle que promet fer-nos gaudir d'una bona tarda al teatre. No tenim cap mena de pretensió cultural. Que us esperem a tots el 20 de març, el 21, el 22, i que crec que us ho podeu passar molt bé. Fins aviat. Sense fer soroll, marxem i els deixem continuar assajant.